Coneixes la dita tenir més vides que un gat? Diuen que els gats tenen 7 vides, però què hi ha de cert en això? Ens agradaria molt que un gat tan divertit com aquest tingués 7 vides, però no, en té només una, com tu i com jo. Què hi farem? Segurament els gats s'han guanyat aquesta fama perquè són àgils, flexibles i capaços de sobreviure a caigudes des de molta altura, com la Flora, una gata un xic temerària que ja ha tingut uns quants accidents. Avui sabrem quantes vides li queden gràcies a la resta, sense portar-ne! La resta consisteix a treure o separar una quantitat d'una altra. Per tant, és l'operació inversa a la suma. Quan sumem afegim i quan restem traiem. Un gat, nivell gatet curiós. Quan parlem de restar, ens referim a treure una part d'un tot. Podem representar les 7 vides que diuen que té la Flora així. Si sabem quants accidents terribles ha tingut i el restem del seu total de vides, sabrem quantes li'n queden. El primer accident va ser quan tenia 1 any i 2 mesos. La petita Flora aprenia a enfilar-se als arbres i li va fallar una pota. Oh! El segon, quan tenia 3 anys i 4 dies. Va travessar un carrer, però no va veure que venia el camió de la llet. Oh! El tercer i últim, la setmana passada, amb 6 anys i 10 mesos. La Flora va ficar els bigotis dins de l'endoll de la cuina. Oh! Llavors, quantes vides li queden a la Flora? Ho sabrem si de les 7 vides que tenia en traiem les que ja ha gastat. Li'n queden 4. Recordeu que hem dit que la resta consisteix a treure parts d'un tot? Doncs en aquest exemple hem tret 3 parts del total de les 7 vides de la Flora. Ja veieu que hem resolt l'operació gràficament, esborrant les vides que ha gastat, però... I si haguéssim de treballar amb nombres molt grans? Seria molt lent i poc pràctic fer-ho així. Se'ns cansaria la mà de tant esborrar! Com sempre, les matemàtiques han trobat una solució a aquest problema. 2 gats, nivell gat intel·ligent. La sèrie d'accidents terribles de la pobra Flora la podem expressar matemàticament així. Les 7 vides que tenia la Flora, menys les 3 que ja ha gastat, 7 menys 3. Primer, cal col·locar el nombre més gran a dalt, en aquest cas 7, que és tot el que tenim d'entrada. A sota hi posem el nombre més petit, aquella part que volem treure del tot, i el signe de la resta. Ara veurem quants ens en queden si de 7 en traiem 3. Per saber-ho, podem comptar quantes vegades cal saltar per anar del 3 al 7. En total hem fet 4 salts, que és la diferència entre aquests dos nombres. Per tant, 4 és el resultat o diferència. 3 gats, nivell gatot geni. Amb la seva tendència al risc, la Flora s'ha decidit a passejar per la barana del balcó del 23è pis d'un gratacel. Caminava tranquil·lament xino-xano quan de sobte una ràfaga de vent l'ha fet precipitar-se al buit, fins que ha aconseguit aturar la caiguda girant el cos en l'aire com només saben fer els gats i ha anat a parar al balcó de l'11è pis. Si la Flora era al pis 23 i ha anat a parar al pis 11, quants pisos ha caigut? Per resoldre-ho podem comptar els pisos que van de l'11 al 23. Ho podem fer així perquè els nombres són prou petits, però si tinguéssim quantitats més grans ens seria molt difícil comptar-ho d'aquesta manera. Però no passa res, les matemàtiques ja ho han previst. Posem el nombre més gran a dalt, en aquest cas 23, i el més petit a baix, en aquest cas 11. Com que tenim 2 xifres, comencem resolent la columna de més a la dreta i anem avançant cap a l'esquerra. 3 menys 1 són 2, per tant col·loquem un 2 a sota de la línia i passem a la columna següent. Si de 2 en traiem 1, ens en queda 1. Escrivim un 1 a sota de la línia, arrenglerat amb les desenes, i ja ho tenim. La Flora ha caigut 12 pisos. Com que en aquest cas ha aconseguit salvar-se, no ha perdut cap més vida. Ves amb compte, Flora! Només te'n queden 4! El gat repte! Quan fan 8 menys 3? Pista! Per saber si ho has resolt bé, fes la prova de la resta. Suma la diferència amb la part que hem tret i com a resultat t'ha de donar el tot. I la resposta és... 5. 8 menys 3 fan 5, perquè 5 més 3 fan 8. Si t'ha agradat, trobaràs més catcapítols al Supercampus. A reveure!